Jo soc Francesc Aguilar i volia incidir sobre el tema de l'agricultura. Resulta que en Alboraia el Pla General d'Ordenació Urbana, que va aprovar-se esta setmana, se carrega 400 fanecades de terra per l'ampliació del polígon industrial que té la meitat de les naus buides. Aleshores jo pregunto, què pensa el candidat respecte a esa mesura? Cuando las barbas de tu vecino y tot això ve a espelar, en Meliana podríem estar afectats per un cas similar, tindríem que guardar un equilibri entre necessitats agrícoles i necessitats industrials. Què pensa sobre el tema? Moltes gràcies, Francesc. Bé, sí, ara mateix s'ha iniciat el procés de revisió del Pla General. El Pla General vigent des del 91, estem en el 2011, han passat 20 anys i s'ha iniciat el procés de revisió. Això ara és un tema molt incipient. Per al bloc, evidentment, no té massa sentit fer una agressió, continuar agredint l'horta d'una manera exagerada com pugui ser el cas d'Alboraia. En aquest cas, perquè hem de veure, i tornem al que em comentaves, quina és la realitat de Meliana. La realitat de Meliana és que té aquest sector agrícola que cal potenciar, és l'espai nostre i per tant jo crec que potencialment té moltes possibilitats per a poder fer diferents activitats ahí vinculades al tema agrícola i altres activitats compatibles. A nivell industrial tenim Meliana també ara mateix un polígon de serveis que no està cobert al 100% i que ara mateix també, malauradament, també n'hi ha prou naus que no tenen activitat, per tant, i després tenim una sèrie de nuclis o d'activitat industrial com pugui ser Gardi, Schneider o com pugui ser Nanta, Copiva, ubicades fora del terme, però en un terme com el nostre no té massa sentit el plantejar-se un desplegament industrial tenint en compte després que la realitat dels voltants és precisament la que estàs definint. Per tant, jo crec que hem de ser, en aquesta actuació del pla de revisió, hem de ser molt realistes, hem de ser conscients d'on estem i equilibrar i ponderar exactament el que va ser l'actuació a nivell d'ordenació urbanística. I jo crec que un creixement excessiu no té cap sentit i el que s'ha de plantejar és el creixement, un creixement moderat per a poder donar d'alguna manera solució o eixida a les realitats que vindran en el futur, a les necessitats que vindran en el futur, però no passen, jo crec que ara mateix, per un cas com el que has plantejat, com pugui ser d'Alboraia.